Bueno, jo crec que tots els partits són complicats, no? El fet d'anar a Galícia, el viatge, hem de matinar, l'horari juguem a les 5 de la tarda, vull dir, ells han empatat un partit, la majoria de partits els han perdut, però molts els han competit, no? I jo crec que seria un error per nostre pensar que això està fet, no? I jo crec que comencem 0-0, juguem 5 contra 5 i fins que no ens demostri el contrari és un punt per cada un, no? Llavors, si nosaltres volem començar la segona volta bé i seguir allà dalt i començar a somiar una mica, hem d'anar amb una actitud de respecte, amb una actitud de sacrifici, a lluitar-ho tot, a barallar-nos i a guanyar-nos els 3 punts, no?